I el tractament de residus és un element clau i essencial per frenar l'evolució de la pandèmia tant com siga possible. El Ministeri de Transició Ecològica va especificar que les empreses havien de desenvolupar protocols específics per a les plantes que reben deixalles i dotar els treballadors dels equips de protecció individual necessaris. Però com s'estan duent a terme aquestes mesures? Al nostre territori pareix que moltes ja s'han portat a la pràctica. Marina Perelló ho ha comprovat. Eixir a tirar el fem en temps de coronavirus s'ha convertit en activitat clau per a xafar el carrer. Per a molts, l'única que poden realitzar fora de casa. Però sabem realment com funcionen els serveis de replega de fem durant l'estat d'alarma? Els protocols d'actuació ja s'han establert a València, Alacant i Castelló per a gestionar els residus i netejar els carrers, limitant així l'expansió del Covid-19. Cada dia es desinfecten carrers, contenidors i zones pròximes a supermercats o hospitals i s'arreplega el fem dels contenidors amb més precaució, però també amb més freqüència. Però no és l'única mesura que s'ha pres. Hi ha camions que recorren cada dia els carrers per evitar que s'acumuli el fem. S'han tancat la majoria d'ecoparcs mòbils i estàtics i se n'han mantingut uns pocs per a poder oferir servei a les grans empreses. Així ho explicava Sergi Campillo, president de l'entitat metropolitana per al tractament de residus. És una mesura de precaució per protecció dels treballadors i treballadores que treballen en aquests ecoparcs i també perquè, evidentment, tenim un decret d'estat d'alarma que impedeix a la població la mobilitat lliure i, per tant, hem de limitar al màxim aquesta mobilitat. Però, com sempre, la batalla per a frenar la corba del coronavirus és cosa de tots. Estar-ne conscienciats, dipositar les bosses dins els contenidors i fer cas de les recomanacions relacionades amb la gestió de residus esdevé clau per a fer-li front. És imprescindible tindre clar com cal actuar amb els residus que han utilitzat persones contagiades. Un poal de fem exclusiu per a ells amb el material que usen, que cal tancar hermèticament i sense fer separacions segons el tipus de residu. Protocol que també s'ha de seguir amb les deixalles de les persones cuidadores o en quarantena. Una vegada arriben a la planta de tractament, doncs s'ha eliminat el triatge manual, estos residus es tractaran per enviar-los a l'abocador o a la incineració. No es recicla cap resta ni cap residu procedent de persones que poden tindre coronavirus. I ha d'anar tot al contenidor gris, a la fracció resta, una bossa dins d'una altra, per afavorir que no es puga infectar a ningú. Eixir a tirar el fem perquè ens pega un poc el sol no està malament. Ara, fer-ho amb consciència i cura és cosa de tots. La responsabilitat pel medi ambient i el reciclatge no es pot aturar. No devem oblidar les nostres obligacions mediambientals i, per tant, cal seguir separant els nostres residus i depositant-los allà on toque.